Xavier Güell és el president de l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya a Tarragona. És també un empresari d'èxit enfocat a les noves tecnologies. Va ser el creador d'un web de referència dins el món de la moda i la cultura urbana, dels més visitats a Europa, tendencias.tv. Xavier, en què pot ajudar l'Associació de Joves Empresaris als emprenedors de casa nostra? L'AIGEC el que fa és una xarxa de joves emprenedors en el que fem és vetllar pels nostres interessos i més en un moment de crisi que emprendre costa i si ets jove costa més. I el que fem és donem aquesta plataforma d'ajudes i de networking en xarxa, no? És a dir, conèixer les problemàtiques o altres emprenedors joves que poden tenir problemàtiques similars o no tan similars però que et poden ajudar. És com allò de saltar a la piscina i no estàs sol, no? A vegades si algú et diu, ostres, però jo ho vaig solucionar d'aquesta manera, et pot ajudar que allò que tu veus un negre o que et costa una miqueta més, doncs el fer xarxa, diguéssim que t'ajuda molt més, no? El fons és baixar aquesta xarxa digital que tenim a dia d'avui, baixar-la una miqueta amb l'associació, no? I a part l'associació treballa per fer soroll, perquè se'ns escolti, perquè no tots siguin només els indignats, sinó que es demostri que també hi ha molta gent que està fent coses, que està aixecant calés, que està aixecant projectes, que hi ha coses molt positives i que a vegades en aquest país, a vegades, com venim d'un lloc on l'empresari té una connotació negativa, vull dir, si mires les sèries de TV3, l'empresari és el dolent i el fill de puta, vull dir, això està clar en aquest país, l'emprenedor és igual però amb jove, llavors el que hem de fer nosaltres és dir, no, sí que tenim problemes, sí que ens hauríeu de ficar certes, no ajudes però facilitats a l'hora d'emprendre, però que hi ha també coses molt positives i el país l'està tirant endavant, molt de gent i entre ells molt joves. Per tant, hi ha aquest component de xarxa, amistat, ajuda i una miqueta de fer soroll, de dir estem aquí i ens agrada molt el que fem i ens heu d'escoltar. Ser emprenedor és tenir una idea o veure una necessitat a arreglar, social o no, i voler-la convertir en un model de negoci. Hi ha objectes del dia a dia que comprem que han sortit d'això, que una persona va dir, però això es podria fer millor d'aquesta manera, o això la gent ho agrairia més fer d'aquesta manera. Per tant, desenvolupa una idea, per tant, a partir d'aquí les idees, o que la gent sobretot tingui els ulls oberts. Vull dir, fa una època va haver el boom dels cool hunters, que era gent que realment observava les tendències, però això en el fons és igual, a vegades muntar una empresa no cal que siguis ni un enginyer ni que sàpigues molt de no sé quin tema, sinó és observar la quotidianitat i dir, ostres, això faltaria, no? O la gent, jo què sé, ja no té tant de temps per anar a comprar, doncs ara anem a muntar coses online perquè els hi portem a casa. És a dir, és fer-li la vida molt més fàcil a la gent. I a partir d'aquí detectes necessitats i les supleixes muntant negocis. Per tant, tothom pot tenir idees. Les necessitats són les que són. Quan estudies la piràmide de Maslow, en el fons les necessitats de l'ésser humà són les que són i a partir d'aquí és quan la gent diu no, és que la gent ha inventat la necessitat de parlar pel mòbil. No, la gent tenia una necessitat que és bàsica, que és la de comunicació. A partir d'aquí el mòbil el que fa és ho fa més fàcil o no. Que aquesta pugui generar addicció o no, no és un tema de necessitats, sinó és un tema d'addicció. Però les necessitats ja hi són i el que hem de fer és detectar-les i a partir d'aquí veure com les solucionem molt millor, que són les evolucions que hem tingut. Però jo crec que les necessitats un emprenedor o un empresari no les crea, que pas les detecta i les evoluciona. No tenir el recolzament dels pares, família o amics perquè no t'entenen, perquè aquí no hi ha una cultura emprenedora. És que jo vull muntar una empresa, que el teu entorn et digui estàs boig, no ho facis, en un moment de crisi no emprenguis i tal, aquest pot ser el primer obstacle, si més no sociològic. El segon, en un moment de crisi, és el trobar capital o no. És a dir, com no hi ha la cultura, no és que no hi hagi capital, que jo crec que sí que n'hi ha, i més del que ens pensem, sinó aquell jove, com no té la cultura, no té l'entorn que l'ajudi a trobar aquestes vies, li pot ser molt difícil trobar la xarxa on aconseguir aquests diners per financiar la seva idea. Per mi hi ha un punt, el tema d'actitud és un punt d'autocrítica o de ser crítica d'entorn. Quan vaig muntar el primer projecte, que és Tendencias.tv, la gent em deia, per què has de muntar una televisió online? Si ja tenim televisió. És a dir, és qüestionar-te el món. Dic, la monto perquè jo no puc veure la televisió perquè els meus horaris no m'ho permeten. Perquè jo, un dijous a la nit, o estic de festa, o per feina estic a Itàlia, estic a Japó, o estic on sigui, que és en aquell moment que viatjava molt. Doncs jo, tota la programació que esteu fent aquí, me la perdo. Quan arribo amb els meus amics fan bromes que no me n'entero perquè parlen d'un programa de televisió que no he pogut veure, per tant entenc que la televisió està obsoleta. Llavors, és aquest punt d'autocrítica, llavors tens l'actitud per tirar endavant. Llavors, el que t'has d'aixecar és dir, vaig a fer coses diferents i, sobretot, la gent el que no ha de perdre és la passió.